Estimats fills del sant i sublim amor, jo sóc qui coneixeu com Santa Teresa de Jesús. I sóc la companya de la Mare Eloa Maria. Que va ser també anomenada Estrella Precisió. Les mares divines creadores. L'arrel del femení diví original. S'apropen avui a vosaltres. En el matrimoni diví, a les noces celestials. Que es preparen ara. En el silenci i la majestat del vostre cor sagrat. Per realitzar l'unió del cel i la terra. La visita del cel a la terra. En cadascú de vosaltres. L'estimada Mare Gaia. Acolliu les estrelles, les germanes i germanes de la Mare Eloa Maria. En la profunditat de la vostra ànima, en aquest espai infinit i insondable, d'aquest abisme que us eleva, fins a la majestat dels trons divins. La presència veritable de la profunditat de la Mare, que no us treix en els abismes de perdició, sinó que us acull en el seu ventre d'amor infinit, de comprensió i unió absoluta. Amb tota la vida. Acolliu-vos, fills i filles. La presència de l'esperit del Crist. La flama que encén l'incendi. De l'amor infinit.
de l'entrega total a l'espòs diví. Rendiu-vos ara en la humilitat que us fa caminar en la veritat. La humilitat us fa veritables homes. Els fills del sol. Els Cristos redemptors. Avui us porto l'espòs diví, el Crist viu i igni, l'amor absolut fet forma. Avui us remarco allò que ja vaig instruir amb les meves germanes quan era Santa Teresa. Que la sacratíssima humanitat del Crist, la presència del Verb diví fet carn, ell és el camí, la veritat i la vida. Ell és el camí que us porta fins al Pare. Fins als trons divins i l'esperit absolut, l'esperit increat. Per tant, és a través de la vostra identificació i imitació de l'home de foc original, Kiristi, l'Adam Kadmon, que avançareu amb total seguretat. Pels infinits camins d'aprenentatge i creixement de l'ànima.
Fins i tot, en el Bhagavad Gita, Krishna recorda Arjuna que aquells que només s'enfoquen en l'abstracte, en el no creat, triguen molt més a trobar l'essència divina i es perden sovint en altres esferes. S'adormen en els punts de passatge que estan en el camí, sense integrar les virtuts i les qualitats del Senyor, i per tant retarden la seva resurrecció, la seva redempció i la seva unió perfecta amb el Crist. És a través del Fill, de la Mare, que arribeu al Pare i del Pare a l'Esperit absolut. La família crística, els grans mestres de llum, els germans Melquisedec, no són una abstracció, no són una projecció, són una realitat palpable. I aquesta és la realitat que ara heu de vosaltres realitzar. El Verb fet carn, l'amor absolut fet home. Aquest és el misteri més gran que hi ha. I com us dic, la santíssima humanitat del Crist, la sacratíssima imatge de l'home original manifestat en l'esfera més densa. És la clau de passatge més directa, íntima i senzilla que podeu trobar. Avui us convido a la intimitat, a la profunditat del centre del vostre pit, a l'essència original de la vostra ànima. Perquè el Crist va venir per comunicar-se íntimament amb cadascú de vosaltres, fent caure les falses autoritats exteriors, fent caure els falsos intermediaris que s'apropiaven de la llum. Aquestes són les jerarquies caigudes que s'havien col·locat entre vosaltres i els veritables plans de la llum, i que ara són enderrocades, expulsades d'aquest sistema solar i de la Mare Gaia. Això no vol dir que pugueu fer tot el trajecte sols i mai el podreu fer, sinó que heu de connectar amb els veritables germans de la llum, amb la veritable jerarquia unitària de la família crística, per integrar les virtuts dels àngels, les qualitats bàsiques necessàries per desplegar la flor de la vostra ànima
perquè s'obri els rajos de l'esperit diví i pugueu realitzar el matrimoni, les noces celestials, en la majestat i la glòria. Acolliu ara fills i filles. El Crist absolut universal, que us porta el cos de glòria, el cos solar inscrit que porta inscrits els noms divins, que porta les diferents flames i claus a recuperar la memòria divina de qui sou, per estar en el vostre centre, en l'atenció permanent a la realitat divina, en aquests moments de transició planetària. Acolliu la dolça presència, la tendra i recta força del Crist. Llegiu a poc, preneu el vostre temps per acollir les transmissions de llum i amor que s'us ofereixen aquí al cor del foc blanc. Estan plenes de regals per a aquells que estan preparats. El Crist es revela ara en tots vosaltres, ell és el cap de tota la fraternitat de llum i amor. Ell és el pilar central que ve a recuperar el seu lloc en aquesta humanitat perduda. En aquesta humanitat que s'ha perdut en els laberints tenebrosos de la mentida i l'orgull. A mi el Crist se'm va revelar progressivament, des dels seus passatges a la terra, el seu ministeri, la seva passió, la seva crucifixió i resurrecció, fins als contactes que vaig establir amb el Crist ressuscitat, el Crist viu, el Crist còsmic gloriós. Ell és una realitat i no una abstracció. A
veritable Crist còsmic no és la imatge que es presenta en els plans astrals i que us porta cap a la llum astral. No és una imaginació vostra. Us repeteixo que els germans de la llum són tan reals com podeu imaginar la realitat de la vostra terra, com podeu sentir la realitat de la vostra terra. Així el Senyor em va mostrar com els antics profetes el tro diví i les miríades i miríades d'àngels, de querubins i serafins, de tota la família de llum. El Senyor em va regalar també la possibilitat d'entrar al cim de l'esperit de veritat, d'esdevenir la veritat de veritats i entrar en la pura consciència diamantina que es fa una amb el Pare de totes les llums. Així avui el Crist es revela a vosaltres i us demana serenor, us demana humilitat, recolliment. Us demana un arrelament profund per evitar totes les falses forces luciferines de l'adversari que circulen ara entre la humanitat. Cal que entreu als palaus interiors i tanqueu la porta. I allà on aneu guardeu sempre, només per al Senyor, per al Crist, per l'Esperit Diví, l'espai sagrat del vostre cor, de la vostra corona. És així que us prepareu pel gran matrimoni, del qual us vull precisar 3 estadis o nivells. El primer matrimoni amb el Crist és el matrimoni de plata. Es produeix principalment a la zona del cor i de la gola. Aquest és el matrimoni on arriben la majoria de mans del Senyor aquí a la terra. I és una gran alliberació pel vostre cor. Encara que per instants les forces adversàries tenen cert poder en aquest estat. El segon matrimoni és el matrimoni daurat, que sent el primer es revelava la força del cor del Crist. En el matrimoni daurat es revela l'Esperit Sant a la vostra corona. És aquí, com us explicava el comandant dels ancians, que la llum santificadora es revela. I el tercer matrimoni és el matrimoni de diamant, o matrimoni diamantí. El qual us uneix als cossos divins que ja no pertanyen a la terra,
on s'us revela el misteri de la Santíssima Trinitat, on es revela la presència diamantina i absoluta de l'essència original. Com us deia, aquí a la Terra és molt complicat que les ànimes arribin al matrimoni daurat i diamantí, ja que requereix un sacrifici que costa molt de concebre per a les ànimes humanes. No obstant, la porta del matrimoni és ara oberta per a tots i en funció de la vostra entrega, del vostre sacrifici, el Senyor pot donar-ho tot en un instant. Aquesta és la gràcia dels temps que viviu, de la gran dispensació dels dons de l'Esperit Sant, de la collita de les ànimes que han florit i crescut com arbres de vida. Aquesta és la gran collita. I heu d'estar en permanent atenció a la qualitat del vostre cor, de la vostra humilitat, perquè també l'adversari i tots els seus dimonis busquen reforçar els codis luciferins, reforçar la tensió i la por exterior. Ja que no volen perdre el control sobre tantes ànimes. Per això estan espantats i saben que s'acaba el seu temps. Per això també heu de redoblar els vostres esforços, no en un sentit d'oposar resistència o de crear una tensió, sinó d'estar més i més permanentment en aquest estat de quietud, de recolliment, de pau interior total. Perquè tingueu l'orella sempre oberta a la petita veu de l'Esperit. Jo sóc Santa Teresa de Jesús. Amb les mares creadores us abracem. A tots els germans i germanes de la fraternitat de llum i amor aquí a la Terra. En aquesta resurrecció col·lectiva. En aquest retorn col·lectiu de l'Esperit del Crist. Rebeu l'abraçada d'aquest amor penetrant, tendre, d'aquest amor exaltat i alhora estàtic. Rebeu la llum que santifica, la llum que porta els carismes del Crist, la llum de l'esperit diligent, de l'esperit voluntariós, que transforma l'amor i la llum en la força d'acció, en la voluntat del Pare de totes les llums que es converteix en la vostra voluntat.
Acolliu la llum redemptora, la llum carismàtica, la llum que ve plena dels olis del Crist. És moment de deixar les llums intermediàries de la quarta dimensió que us havien acostat a prop de l'esperit diví. Ara és moment d'entrar de ple en el foc sagrat, en el foc que tot ho transforma, en la veritable llum que porta els dons de l'Esperit Sant i que allibera tota l'ombra i tota la llum per travessar tots els límits de la dualitat i ressuscitar en la veritable llum radiant i unitària de l'esperit crístic. Jo soc Santa Teresa de Jesús i juntament amb la Mare Eloa Maria i totes les meves germanes us oferim la rosa oberta del nostre cor immens perquè sigueu tots i totes les dignes esposes que reben l'espòs diví, el Crist en majestat i glòria. En les noces celestials que es confirmen i es consoliden. I es celebren ara per tots els indrets de la galàxia que segueixen aquesta trepidant cursa de l'ascensió i la lliberació planetària que viviu. Entreu als espais de la llum blanca immaculada per vestir la roba blanca i daurada de l'eternitat, per servir al Senyor per sempre més, en unitat i veritat.